Comencem. Bon dia a tothom, moltes gràcies per venir avui. Avui presentem la programació musical dels teatres municipals de tardor i hivern. Ens acompanya a nosaltres en Joan de Changuito, qui a principis d'abril, Bàrbara, dia 3 d'abril, me sembla que era, havia de començar la gira aquí en Estes Fortesa amb un sold out en molt poques hores, que fins i tot vam haver d'ampliar un altre segon dia i que per motius evidents no se va poder celebrar en aquell moment. No? Ara el tindrem a l'octubre aquí i finalment també si li voleu demanar alguna cosa podreu fer-ho. També ens oferirà al final de tot un petit tast d'aquest concert que tindrem aquí a l'octubre. Bé, dic que aquesta programació musical dels teatres municipals s'articula al voltant de dos cicles que s'han creat i s'han anat consolidant al llarg dels darrers 2-3 anys, que són el 100%, que és un cicle de música d'autor de les Illes Balears, i Clàssica, que com diu el nom, és un cicle ja del gènere de música clàssica, però també contemporània. En total, els teatres municipals de setembre a gener oferiran un total de 21 concerts amb una programació variada que anirà des de la música clàssica, el pop-rock, el jazz o fins i tot també la música d'arrel. Hem de recordar que aquesta programació de 21 concerts veu un poc de les reprogramacions que hem hagut de fer d'aquells espectacles que no se varen poder fer durant la declaració d'estat d'alarma, però que a més hi hem afegit la programació habitual pròpia de tardor dels teatres municipals. En aquest sentit hem fet un esforç molt important des del compromís amb el sector perquè aquestes reprogramacions no afectessin tampoc, no anessin en contra de les programacions habituals. Pel que fa en el cicle 100%, comptarà amb noms tan reconeguts dins l'escena del pop-rock illenca com puguin ser Changuito, premis en derroc a la música baleana és millor directe, però també és la millor cançó, i que presenten nou disc aquest 2020, com dèiem, començaven la gira aquí en Xes Fortes inicialment. Tindrem també a Pep Suassi, o tindrem fins i tot a Daniel Higiénico. Aquí aquest darrer presentarà el seu darrer disc Esperando a Robin Hood, i en el cas de Pep Suassi i els Electrodomèstics presentaran el seu darrer disc també titulat Que triomfi l'amor, amb un únic concert a Mallorca que serà aquí en el Teatre Xes Fortes el dia 31 d'octubre. També hi seran presents altres propostes dins el gènere de jazz o la música d'arrel, com puguin ser Pere Dàvila, que presentarà el seu darrer disc Canvas, Gipó, que ofereixen un punt de vista bastant original de la música tradicional mallorquina fusionada una mica amb el jazz, o Llampuga amb Preves, que interpreten també habaneres des d'un punt de vista nou i fresc. A més, passaran per damunt dels escenaris del Teatre Xes Fortesa i del Mar i Terra, que són els dos teatres que bàsicament acullen aquesta programació. Aranxa Andreu Quintet, Trotsky Experience Jazz Group, que presenten el seu primer disc Quan, Jaume Tugores, qui celebrarà el seu 20è aniversari del seu projecte musical, Clans Ibar, que presenten el seu primer disc amb el mateix nom, o Minimal Tempo. Tot això dins el programa 100%. Després, quan en el programa de Clàssica destaca la celebració de Sant Beethoven, que enguany se celebra el 250 aniversari del seu naixement, amb tres propostes d'espectacles oferts per Acadèmia 1830, Trio Maresar o Studium Aureum, que oferiran interpretacions de desconegut compositor. Són altres propostes d'interès també el quartet femení de flautes Neuma, un quartet molt potent, el tenor Antoni Lliteres, acompanyat del pianista Andreu Riera, amb un concert titulat Íntim, la lírica que toca el cor, o un recital de claret i piano, de clarinet i piano interpretat per Valim Gimés i Joan Trevé. Un hongarès i un palmesà que han estat rodant per Europa i arreu de l'estat i que per primera vegada presenten a Palma Polimos Ensemble, el seu treball. També hi seran presents dues propostes d'òpera, Don Carlo, amb un enfocament diferent a l'habitual, en l'objectiu de donar visibilitat en el col·lectiu LGTB, o un maridatge d'òpera i vi ofert per Euroclàssics. Finalment també tindrem un recital de piano d'Ivonne Frontela, una pianista internacional que viu a Palma des de l'any 2000 i que oferirà un programa que combina la seva formació d'escola russa amb la seva influència nativa cubana.
I per acabar ja, un concert de Jordi Miralles a Soboè i de Ciril Puiletes a Trompeta. En definitiva, hem estat fent molta feina per seguir consolidant aquestes programacions, aquests cicles de teatres municipals, posant en relleu el talent local, però com dèiem també, des del compromís de no suspendre cap activitat, de reprogramar-la sempre i que aquestes reprogramacions no anessin en detriment de les programacions habituals. Les entrades, que tindran uns preus que oscil·laran entre els 10 i els 20 euros en funció del concert, se posaran a la venda en general 15 dies abans de cada espectacle i tota la informació i la venda d'entrades se podrà fer a través de la web palmacultura.cat o a través de l'APP Palma Cultura. Això és un poc tot, teniu els dossiers amb els detalls de la informació més extensa i així mateix després també enviarem una nota amb més informació. Bé, moltes gràcies a totes i a tots. En primer lloc, donar les gràcies a qui fa possible aquesta programació, tant en Miquel Àngel com als treballadors dels teatres municipals, en Nima aquí present. Quan vàrem començar la legislatura teníem dos objectius per nosaltres principals. Un, augmentar l'oferta cultural de la ciutat i que aquesta oferta cultural estigués vinculada a l'excel·lència i a la qualitat. I jo crec que la música ha estat la gran beneficiada d'aquests dos objectius perquè, a part d'aquest cicle, van recuperar el Festival de Jazz, van recuperar el Sport Rock, fa dos anys van recuperar cançons a la Mediterrània i és veritat que aquesta programació musical en els teatres municipals és àmplia i connectada a la qualitat i amb en Xanguito tenim un exemple d'un grup de músics que estan triomfant a Mallorca i a les Illes Balears. No? A partir d'aquí, pues, crec que objectius consolidats, oferta cultural vinculada a l'excel·lència i a la música com a principal protagonista. Una segona qüestió, també important, que en aquesta crisi sanitària que ha esdevingut una crisi socioeconòmica, la cultura, un sector ja vulnerable de per si, no podia ser un protagonista negatiu. No? I és per aquest motiu que l'Ajuntament se fa corresponsable d'aquesta situació i, com ja comentava en Miquel Àngel, no suspèn cap acte cultural, el reprograma i fins i tot fa un pla de xoc perquè la cultura a Palma sigui protagonista positiva en aquesta crisi. No? A partir d'aquí també remarcar i reincidir en que especialment els actes que fa l'Ajuntament de Palma, l'àrea de cultura, són actes de cultura segura, complint les mesures sanitàries, no? Tenint en compte les condicions que s'han de tenir, però en cap cas suspendre actes culturals que per nosaltres són matèria gris i intel·ligència col·lectiva d'aquesta ciutat. Per aquest motiu, felicitar-nos d'aquesta programació musical, donar les gràcies als treballadors i especialment donar les gràcies als creadors culturals del nostre país. Bé, jo en primer lloc voldria dir que la situació per als creadors culturals no està fàcil i sempre que se veu una mostra d'empatia cap al nostre sector com es reprogramar, realment estan molt agraïts de que passin aquestes coses, perquè el fet de cancel·lar un concert la mateixa setmana o un dia anterior, la veritat és que afecta no només en els músics, que som un poc la cara, bueno, els músics, i ja m'ho puc referir a tots els altres artistes, que són poques qui donen la cara, però darrere també hi ha tota una infraestructura i un equip humà molt gros que se veu molt perjudicat cada vegada que se cancela un concert. Dins aquest estiu hem pogut veure que s'han fet concerts amb totes les normatives i tots els protocols que se demanen i realment ja m'ho pareix una mica injust que s'acabin cancel·lant els nostres esdeveniments quan realment molts d'ells han estat un exemple de com se pot seguir programant i com se pot seguir visquent dins aquesta situació que ens ha duit el Covid. Quan somrius, el món somriu amb tu. Quan tu rius, el sol brilla més lluny. Però quan plores, arriba el mal temps, tu torna fosc i trist, i tothom vol tornar a sentir com rius.
perquè quan rius el món somriu amb tu, quan tu rius el sol brilla més lluny, però quan plores els niguls ploren amb tu. Són llàgrimes d'amics que volen tornar a sentir com rius. Però quan plores arriba el mal temps, torna fosc i trist, i tothom vol tornar a sentir com rius. Tornar a sentir com rius. Tornar a sentir com rius.